música és una forma d'expressió. Hi ha coses que no les té dir en paraules. Sense la música no sé què estaria fent ara. Jo crec que és com el meu estil de vida. Arriba un punt on és com una part de mi. Pues va, li fotem o què? Vinga, guim. Tota la gent que té una sensibilitat especial per un tipus d'art, com per exemple en el nostre cas per la música, té també una sensibilitat especial per tota la resta d'arts. Generar espais artístics compartits és important. Resbalando en el lecho de tus caprichos, asiento presiento, antes solo, atesoro lo que siento, yo te lo regalo todo. Pertanyar a la comunitat de músics és molt bonic. Et pot donar moltes opcions a l'hora de treballar amb músics, conèixer gent que es pot dedicar al mateix que tu, que pot arribar a ser el teu amic i crear com una família, no? Del col·lectiu sempre neix una cosa més genuïna i més de sentir-te partícip d'un grup, d'un moviment. Quan estàs en un procés de creació artística has d'estar en un espai segur. Además, como mujer también es muy difícil. No puedes ser tú en según qué ambientes. Per transgredir una norma o el que està establert o per encarar-te amb una jerarquia és que has d'estar disposat a viure moments incòmodes i de vegades sacrificar la teva tranquil·litat. Es trenquen barreres sempre creant algo que a tu t'interessa, que creus que pot aportar algo a la societat i que et pot aportar a tu com a persona. I en totes les arts sempre hi ha el moment en què l'artista s'imagina una cosa que se surt de lo establert. El que ens sembla ara inacceptable, potser d'aquí uns anys, serà normal. Tothom pot disfrutar de l'art i s'hauria de disfrutar.